Dice que ya se acercan las fallas de Valencia, terror para algunos, alegría para muchos, para la mayoría. Y dentro del mundo de las fallas no solo es esa semana, sino que hay actividades durante todo el año. Por ejemplo, el teatro. Y eso es cultura. Con nosotros está Julia, Madeu Arias y Maricarme Contreras. Julia Madeu, Maricarme, buenas noches. Hola, buena buenas noches. Buenas bienvenido, noches, bienvenidos. Hablo de teatro porque el sábado en una sala de fiestas de Paterna, en, en paterna, Noche de este Bohemia. Bohemia. Se presenta una de las obras que está también a concurso de la Falla El Palletero, una de las fallas más conocidas. Si son usted, ustedes de Valencia o vienen a Valencia una vez, la Falla El Palletero es una de las más conocidas con más solera. Y una obra que se llama Casino, 1929, el año del crack de la bolsa. Muy bien, eh? muy apropiado. Podrían haber cambiado, ¿no? Usted, que es el autor de la obra. Sí, de alguna manera eh, se ha buscado una, una circunstancia que pudiera relacionarse. pues en, en la situació eh, econòmica i social que, que hi ha avui ah, en dia de, de, crisi. Sí. Eh, Ho se, ha fet aposta, vostè. Se descriu una, una certa societat d'alguna manera extemporània, encara que té a veure en qüestions històriques que passen realment en aquell any, però se parla d'una València un poc abstracta i, i ja dic, extemporània en algunes qüestions, però relacionant ho eh, a tota la gent li ve, li ve en seguida a la ment eh, en parlar de l'any 1929 del, del crac de, de la bossa de, de Nova York. Que és una de les coses en les que primer pensem. Suposo que per al tipus d'obra, perquè sou una falla, no n'hi haurà un paper principal, no? Tots els actors sentiríeu partícips de, de l'obra, no? Sí, n'hi ha uns actors que... alguna n'hi haurà que tindrà que una mica un principal. Sí, el, el funcionament de l'obra però sí participem molts actors, eh també un grup de ball que també pertany a la falla. És un espectacle molt complex. Sí, tan complex com que veis eh per l'espírit de l'obra, eh jo me imagino que tot el muntatge de de vestimenta, de vestuari, com ho heu fet Clar, eh, així hem de destacar un treball molt important en equip, perquè hi ha, una, hi ha un apartat eh, de persones dedicat a, a fer els, els decorats, hi ha una sèrie de persones que estan preparant les coreografies, en fi, eh, estem manejant un grup gran de, de persones i a mi m'agradaria destacar això, que és un, un treball en equip i tu comentaves una cosa molt important, que és eh, un, un concurs de, de teatre, però en concret estem parlant de les presentacions. Això, aquesta obra, es fa per a presentar a la nostra fallera major de 2009, que és Rosetta Fèlix, i, i al voltant d'això se prepara una obra de, de teatre que va a concurs en la modalitat el, de sala I en els de concursos de nadie intenta colar un actor més o menys professional o què? No, normalment no. Normalment, no? El que succeeix és que eh, el requisit indis indispensable és que estigui apuntat a la falla i que estigui sensat a la falla. Per lo tant, sí, pot eh, fer alguna classe de col·laboració, de, de ser més o menys pro professional, però no succeeix, no és habitual. Clar. Som tot... y sí, es en de la falla de Merit siempre en, en las bases del concurso de Junta Central Fallera. Es todo el año además preparándolo. Me imagino que el montaje es muy duro y costoso. ¿O qué? Es que a banda de hacer la presentación tal como la Fem, que no es una presentación a luz, eh, también anima al concurso de teatro de Junta Central Fallera. Sí, sí, pero es todo el año. Me imagino desde que ya acaba el 19 de marzo pensando en lo que vais a hacer sí, para la siguiente. Clar. Sí, claro. ¿Y en qué tipo de presentación? ¿Y encima una obra en la que participa tanta gente? Una obra, una pieza Preparar teatral obra en de toda teatro, regla. No, claro, no, es que claro. me imagino que eso, todos, todas semanas, tener sí, que quedar con todos, que no todos en, pueden... Ensatxos eh, entre setmana, després dissabte i diumenge també per les persones que hi en les coreografies, que normalment són persones més joves, i, evidentment, entre setmana per les nits eh, ho tenen més, més complicat i ells eh, es, eh, es preparen eh, dissabtes i diumenges. Però, però en fi, és, és un treball, com dius tu, molt laboriós i, a més, no hem d'oblidar que tot això se compatibilitza en unes altres activitats, perquè a la vegada se fa llibret, se prepara el monument, se prepara la setmana de falles... I el dinerito, què? Perquè tot això costa diner. Poquet, poquet. Pocket, claro. y tirar más de la imaginación. Y a falta de diners, imaginación, chenis y, hmm. y, y todas no, esas claro, pero, cosas ¿qué decirte? que se tienen que fijar ahí. Que tenéis que pues bueno como en cualquier economía pero en este caso porque es una comisión fallera que busca la fiesta, la participación de sus falleros, etcétera, eh, sacar dinero para hacer algo porque evidentemente todo aunque sea poco cuesta dinero. Sí, y sí, los ingresos verdad. bajan, las, ya las comisiones ya no se gastan tanto dinero en los monumentos, entonces hay que hacer auténticas eh, obras milagrosas ¿no? para sacar algo. Claro, sí. pero en este caso intenten compensar si a lo mejor no pueden, con un día eh, se, es, se considera de mérito. el fet de, de que tu contractes o ho fases professional tot. Per tant, si la mà d'obra són els propis fallers, que són ells mateixos els que estan fent els decorats, eh, els, propis fallers són els que preparen els vestuaris, tot això és molt de treball dels propis fallers, però que en realitat, si te dones compte, eh, tu el que no estàs fent és pagar la mà d'obra perquè ho fan els propis fallers, però, clar, és moltíssima faena Y menos dinés, el FED de FER según que Está claro que ya falles que tienen un presupuesto que le permitís el FER el un, un gasto en cuanto a decorar y todo eso, sí. Pero esta pero vertiente no fallera es... no aflorece tanto como las otras, es decir, que no vive las fallas en una comisión fallera. Fallas, fiestas, trasnochar, chubo, buñuelos, chocolate. Mm. Evidentemente, no eh, aflora. lo del mundo fallero en la parte cultural, la parte más cultural, sí, no, això, no se publicita això és, tanto. Eso es una lluita que, en principio, la falla Palleter té des de fa molts anys, i és que eh, el teatre, totes les activitats que es fan a nivell cultural, a nivell de falles està prou denostat i, i no, no es valora lo suficient. Però quan de ser tot el contrari. Exacte. I i hi havia que parlar molt, molt sobre el tema de la cultura en, en el món perquè n'hi ha i n'hi ha grups que treballem molt en sèrio i que es prenem una obra de teatre, una presentació molt en sèrio, molt treballada, Y... y la Junta Central Fallera cuida esos detalles, cuida esas comisiones que apuestan por eso, en lugar de apostar por, eh, no sé, monumentos espectaculares de 100.000 euros para el año que viene. ¿La Junta Central Fallera apoya? Si ¿Se, ¿Sí se puede decir algo de la Junta Central Fallera, no sé si es positivo no, o negativo. Pero, pero una otra cosa que Payeter siempre ha estado ahí es perdirles cosas muy claras. ¿Y, ¿Y cómo declaras esta? Mm, están fosquetes, fosquetes. Ah, porque oímos alguna vez que sí, si hay premios al mejor gibret, etcétera, que está fantástico, y así se fomenta que se hagan buenos gibrets, con la cultura valenciana de por medio, pero claro, si no se apoya esa, esa vertiente y se apoya más la vertiente de los, de, decir, de los barracones, de las carpas, tampoco estamos en el buen camino, ¿no?, de preservar nuestra cultura. Pode hablar la señora Julia Adeos claro. si se quiere. Es que el el problema es que en moltes ocasions eh, la la gent no considera que les falles, a més d'una festa, són una dinamització importantíssima de la cultura que es produeix en València. Òbviament no podem parlar que tota la cultura de València siguin les falles, però en moltes ocasions, des de determinats sectors, no es considera eh, d'importància o de rellevància cultural l'activitat que fan les comissions de falla. Ojo, hi ha... que tiene que haber una part de festa. Òbviament. Fundamental. Però és que la, la cultura pròpia de la festa és cultura, igual que la gastronomia és cultura, igual que moltes coses a les quals no se li dona certa importància són i formen una part importantíssima de la nostra cultura. Per tant, jo crec que, com bé estava dient Mari Carme, hi ha algunes comissions que incidim en, si bé no podem plantar un monument de 50 o de 100.000 euros en el, en el carrer de fer durant tot l'any, a banda de la setmana de falles, activitats que, a banda de rellençar i donar importància a la nostra pròpia comissió, contribuïsquen a fomentar la, la cultura y valenciana. I promocionar aquestes activitats també en la setmana de falles, que és quan més visitants i quan deberien los visitantes conocer sí. cuáles son nuestras... Sí, pero es que eh, al final acaben tan cansados que también... Pues hay que hacer un esfuerzo, Maricano. Hay que hacer un esfuerzo. Sí, pero qué pods hacer en sin no, Yo digo que si, que si eh, comisiones e instituciones trabajaran en ese ámbito, a los visitantes, que no solo se les ofrezca la fiesta, que está muy bien. Cuanta más gente venga, mejor a la comunidad de cena por cualquier fiesta, pero que también se les enseñe esa parte cultural, tan importante y tan lógica para entender. Sí, pero a la gente que ve de fuera... Jo pensé que li veiés més anar a vore Una falla que costa que gente, de, cuando de yo a, Cuando hay mucha gente que viaja, van a los museos también y vamos a los museos. ¿eh? Sí, Cuidado sí, que sí, la sí, gente, no, le, si la, la cultura bien. le interesa. ¿eh? Sí, Cuidado. me agradaría que la falla de la plaza de no, se, puede sigue hacer la plena. Muchas, se puede hacer muchas cosas que la cultura interesa. Sí, sí. Bueno, pues muchísimas gracias por haber estado con nosotros, Julián y Maricarme Contreras. Ha sido un verdadero placer que al final hemos hablado de fallas y de, y de, y de ciertas cosas que hay que hablar. Y mucho, gracias. muchas gracias. Muchísimas gracias por estar con nosotros. dejamos aquí. Mañana volvemos con más protagonistas.